El problema nostre no és del dèficit. Nosaltres, si demà hi ha un equilibri pressupostari, hi ha una possibilitat de tirar endavant a partir d'un estalvi que pugui haver-ne, etc., continuarem tenint un problema molt important d'atur, de falta d'ocupació. I és que no hi ha estructura productiva que tiri endavant per a poder ocupar la quantitat de gent que no té treball. La crisi nostra ja fa algun temps que està present. No és una crisi financera de fa cosa d'un any, no, això ja ve de fa cosa de 4 o 5 anys. Però l'esfonçament de la base, del fonament econòmic valencià és d'abans. L'esfonament de el que era l'economia essencial del país valencià estava fonamentalment en petites empreses productives, molt arrelades al territori, en identificació en aspectes territorials molt claus. Vull dir, el que tradicionalment era la indústria valenciana. I això fa temps que ha anat deixant-se a banda enfront de la construcció un model i de la construcció i d'una segona qüestió que són la política d'esdeveniments, els grans esdeveniments, que si la copa de no sé què, que si el tema dels cotxes i tot això. Bueno, efectivament, s'ha fonamentat l'economia en aquests dos eixos, fonamentalment. I què passa? Que el que era el model valencià tradicional s'ha deixat a banda. Entonces, la gent té que viure i té que anar endavant sobre què? Sobre la construcció, no? Sobre una política d'esdeveniments barats, oficials, gratuïts, que vinguen del pressupost general. Bé, no. El model, per a mi, no té altra qüestió més que tornar o reprendre un model més actualitzat, però del que eren els fonaments tradicionals valencians. Vull dir, la diferenciació ja no és tant el muntar, o sigui, el crear activitats on la qüestió estiga en diversificar. No. El tema està en diferenciar allò que sabem fer. Allò que sabem fer i sabem fer un fum de coses. Entonces, però per a poder estar ahí i diferenciar cal afegir una altra qüestió, i és fer innovació sobre els arrels i la tradició, innovar sobre allò que sabem fer. Entonces, per a fer aquest tipus d'innovació no estem parlant de grans innovacions, d'unes innovacions, o sigui, transcendentals. No? La innovació és fer millor el que sabem fer en el dia a dia. És fer adaptacions incrementals, a poc, sobre la base de l'experiència, i que l'experiència és realment el que es pot dir per on podem anar. Per a pegar eixa passa, bueno, evidentment, oiga, olvídese de la construcción y olvídese de los circuitos de alta velocidad. Olvídese. Eixe no pot ser l'horitzó en anar-se'n a crear qüestions de barques de no sé què, quan són esdeveniments, no sé, molt a curt plaç, sense tenir un encadenament en altres activitats. Però la responsabilitat del model productiu, del sistema productiu, és de la Generalitat Valenciana, no és del govern central. La política industrial la té el govern de la Generalitat, no la té el govern central. I evidentment ha triat, la Generalitat ha triat. I què ha triat?
ha triat el model ben simple de la construcció. La construcció ha anat molt bé, ha donat molts duros, ha donat una situació d'una tranquil·litat superficial i bé, i això és el que ha fet funcionar. Però la responsabilitat d'aquest model productiu el té la Generalitat, no el té el govern central. Nosaltres, al País Valencià, teníem uns instituts tecnològics que eren referència internacional, mundial. En aquest moment han caigut en la més situació anodina. Per què? Això és responsabilitat de la Generalitat, directament. I, evidentment, tu dona-li cos a aquest tipus d'instruments que donen la possibilitat a aquestes petites i mitjanes empreses de triar aquestes oportunitats de producte tecnològiques, etc., que li puguen fer tirar endavant. Però això no ho pot crear o fer una petita empresa soles per se. Això és responsabilitat directa i immediata de la Generalitat. I entonces s'està desfent el país. S'està desfent el país. S'està desfent el país sobre aquestes idees. Vull dir, jo no, és que no ho trobo. Vull dir, com és possible que la població de l'interior no puga viure en l'interior del país? Què estan fent? Què estem fent? Les comunicacions on estan? Ara, què passa? Que somos ricos y, claro, hay que traer el AVE aquí como sea. I com som ricos, pues ho paguem l'AVE, però és que paguem l'AVE, paguem un aeroport que ens excedeix en dimensions. Per què? Perquè som rics. Perquè som rics i paguem el que ens dona la gana. Quan en l'interior, ho torno a dir, està desfent-se. I la gent diu, és que jo no puc viure aquí i me'n vaig. I no puc viure aquí perquè efectivament falten comunicacions, falten infraestructures productives i socials que puguen mantenir a aquesta gent